Com sabeu, des de, des de Barcelona, eh, quan vam arribar al govern, vam veure clarament que, com ja havíem dit, el, el nostre principal repte era la lluita contra la desigualtat i per això vam decidir impulsar un pla de barris. Però clarament vam veure que el pla de barris no es podia impulsar només des del punt de vista municipal, sinó que havia de tenir una visió clarament metropolitana. I que concretament l'eix que més desigualtats concentra avui en el territori és l'eix Besòs, que com sabeu concentra un terç de la població de l'àrea metropolitana, Eh, així que a nivell de població és importantíssim, un 10% de la població de Catalunya es troba a l'eix Besòs i que efectivament és un territori absolutament conjunt, compartit amb els municipis que estem avui aquí presents. No? I que evidentment cadascú en el seu terme municipal pot impulsar els seus plans, però segur que, que treballarem millor i podrem fer front a reptes tan importants com el de la desigualtat si treballem conjuntament. Des del primer moment, per tant, quan nosaltres vam fer aquest anàlisi, vam, fer, vam, fer la, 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 vam expressar la voluntat d'aquest treball conjunt i la veritat és que eh, la resposta ha sigut immediata. Tots hem estat pensant en el mateix i hem, hem utilitzat el mateix llenguatge i hem, i hem compartit el mateix anàlisi. Del que voldríem destacar, segurament, el, el més important que ha estat al llarg de la reunió i de les trobades prèvies que hem fet aquests dies, una de les coses que, que més ens agradaria destacar és que aquí no només estem parlant de lluitar contra la desigualtat o de dignificar eh, algunes zones que han, que han estat abandonades o que no han rebut prou atenció, sinó que aquí estem parlant d'una aliança per impulsar una nova centralitat metropolitana. Una centralitat metropolitana on ja s'ha fet feina, on no partim de zero ni molt menys, des dels diferents municipis i en el treball conjunt ja existia el Consorci del Besòs, s'ha fet una recuperació ambiental molt important del riu i de la lleda del riu, que té un valor mediambiental importantíssim per a aquest territori metropolità, però volem anar molt més enllà, perquè, perquè efectivament totes les dades, tot el nostre anàlisi compartit ens confirma que, que aquest territori metropolità, a part de concentrar una gran part de la població, té un gran potencial econòmic, urbanístic, cultural, educatiu, no? i que per tant es tracta de teixir ponts, no només físics, sinó també de complicitats en les nostres polítiques socials de cohesió per enfortir-nos i, per, i per efectivament donar resposta a aquests reptes. No? Per tant, estem avui inaugurant una nova fase d'un treball que ve d'abans, que, no, que no comença de zero, afortunadament, però una nova fase amb una nova centralitat que té ja molts elements de partida, no només el propi riu i la recuperació del riu i de la llera, sinó també doncs, l'equipament que compartim amb Sant Adrià no? de, de la nova universitat, però també la Sagrera que s'ha de desenvolupar després de tots aquests anys de crisi i de, i de paralització amb el Rec comtal o sigui, són moltes de les coses que ja s'han anat fent i que estan sobre la taula, grans infraestructures que portaran molts anys també eh, impulsar o revisar, però des d'allà tenim la, volu la voluntat de treballar conjuntament per donar resposta als principals reptes comuns que tenim no? en, tots el en tots els temes, insisteixo, no només urbanístics, com s'havia prioritzat fins ara, sinó des del punt de vista social i des del punt de vista de la garantia de drets, que és una de les prioritats que avui tenim sobre la taula. I per tant, des de Barcelona, doncs, eh, doncs és, és un orgull i és un honor el eh, poder ser útils en aquest nou projecte comú i col·lectiu i amb molt de gust doncs, eh, exercirem en tot el possible la, la nostra capitalitat metropolitana i, i de fet també compartim la presidència de l'àrea metropolitana i volem que totes aquestes eines i aquesta força i també la força de visibilització que pugui tenir Barcelona serveixi perquè en aquest territori compartit, des de la igualtat, des de des de la col·laboració, des de la cooperació, des d'aquestes noves formes de governança també que la ciutadania està demanant, doncs que treballem conjuntament per efectivament avançar en aquesta nova centralitat que ha de ser un terreny d'oportunitats per gairebé un milió de veïns i veïnes que es concentren en aquest territori compartit. Potser, potser ficaria més l'èmfasi ara mateix en això, que efectivament hem dit revisarem no, la governança d'aquest consorci per donar-li més pes polític, més competències, eh, però més enllà d'això, des d'allà de fet ja ens havíem començat a trobar per moltes temes, com he dit, habitatge, pobresa energètica, economia social i cooperativa, no? Molts temes conjunts que estem treballant, doncs generar el màxim de sinergies eh, i concretament, per exemple, després doncs, hi haurà actuacions que facilitaran encara més això, en el cas de Barcelona ja hem, ens hem compromès amb un pla de barris que afecta en gran part a l'eix Besòs, no? A, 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 sobretot els tres districtes, Nou Barris, a, a Sant Martí, no? I Sant Andreu, i per tant eh, doncs la implementació d'aquest pla de barris, en lloc lloc de fer-la a Barcelona el, pel seu compte, el que farà serà compartir-ho amb tots els municipis de la Llera Besòs per buscar el màxim de sinergies, entenent que això que els territoris són, afortunadament, i ho han de ser encara més, territoris permeables no? i que han de ser llocs de connectivitat, de connexió, i no s'han de donar l'esquena com ha passat en el passat. No? I aleshores, amb aquesta vocació, doncs, qualsevol política social, econòmica, eh, d'equipaments, urbanística, que ens plantegem, el que farem serà posar-la en comú per generar el màxim de sinergies, bàsicament. Però avui no hem pogut dis dissenyar tot en dues hores, sinó que comencem a treballar i expressem aquesta voluntat avui aquí simplement recollir no? que, que en les darreres eh, dècades doncs, eh, la ciutat de Barcelona i, i, Sant Adrià i Badalona eh, van fer grans esforços per recuperar el mar. No? Després hi ha hagut un gran desenvolupament del Llobregat, de l'Eix Llobregat, gràcies també a les grans infraestructures com són el port i l'aeroport no? i la gran zona d'oportunitat econòmica que es va generar al voltant de la zona franca i ara és el moment del Besòs. O sigui, avui estem aquí per dir conjuntament que ara és el moment del Besòs. Insisteixo, no només eh, per fer front a situacions que no poden esperar, de desigualtat i d'injustícia social, sinó sobretot com a nova centralitat metropolitana i com a territori d'oportunitats. I si em permeteu la confiança, als professionals dels mitjans de comunicació també us demanarem complicitat en això. Us demanarem que ens ajudeu perquè això parlant amb els veïns i veïnes, per exemple, no? de, de barris de, dels diferents districtes que donen el Besòs, en el cas de Barcelona, no? per exemple, nou barris, doncs aquests dies parlant no? d'aquests projectes com el Pla de Barris, els, els propis veïns i les veïnes diuen no parleu de nosaltres com un territori pobre. No? És veritat, hi ha de desigualtat, hi ha injustícia, però hi ha moltes capacitats, hi ha veïns i veïnes amb molta força, amb molta empenta, amb moltes ganes de portar a, a aquest territori comú, eh, també el propi territori té moltíssimes potencialitats no? des del punt de vista medioambiental eh, de reindustrialització que tothom està d'acord que després de la bombolla immobiliària és moment de reindustrialitzar i d'aprofitar tot el potencial dels polígons industrials des del punt de vista urbanístic, des del punt de vista dels equipaments, des del punt de vista cultural o sigui és un territori d'oportunitats els veïns i les veïnes tenen totes les capacitats i el que necessiten simplement és que ens hi posem no? i aleshores sí que ens agradaria que no deixeu de dir sempre el que hagueu de dir des dels mitjans de comunicació i també de donar les dades que s'hagin de donar, però que entre tots fem un esforç per no estigmatitzar el territori, sinó tot el contrari, no? És el moment de l'empoderament, és el moment de construir unes noves centralitats que aniran en benefici no només dels veïns i les veïnes, no? Que insistim, és un lloc de concentració de població altíssima, que és increïble que no hagi tingut més focus a sobre de les administracions públiques, no? Els darrers temps, precisament amb la gran quantitat de de població que viu en aquest territori. Però no només això, sinó que efectivament és un territori d'oportunitats ara mateix pel conjunt del territori, pel conjunt de l'àrea metropolitana i pel conjunt del país. No? I aleshores amb, amb aquesta invitació també que ens ajudeu no? a aquesta construcció col·lectiva doncs ja us donem la paraula. Per... Bé, bueno, I també concretar una cosa concreta que m'he deixat de dir abans, que una de les coses concretes que hem acordat avui, a part de que a partir d'ara no generem més sinergies i que els nostres equips tècnics treballaran regularment, conjuntament, insistim, no només des del punt de vista de les infraestructures i de l'urbanisme, que és el que s'havia fet fins ara, sinó ampliant aquest treball conjunt a les polítiques eh, socials i en general no, a les polítiques econòmiques, ja, ja que no ens plantejarem cap gran actuació en aquesta zona sense compartir-ho entre nosaltres, però més enllà d'això hem, hem decidit reforçar aquest espai del Consorci del Besòs, no només amb l'ampliació i amb la, amb la incorporació de Badalona, que a tots ens fa molt feliços, sinó també donant-li més pes polític no? i més, i més diguem-ne, i reformant els estatuts perquè tingui també més competències a l'hora de, de, de treballar com aquest espai d'articulació que ha de durar molt de temps. No? Però en el curt termini també del que hem parlat és d'aquesta idea no? del, de, del cosir les nostres ciutats i cosir el territori de polítiques que ja estem implementant perquè tots nosaltres ja estem fent polítiques d'habitatge per exemple, no? pues es comentava abans en Santa Coloma, el tema de la recuperació d'habitatges buits, la implementació de la llei 24-2015 la negociació amb les entitats financeres està clar que no es fa igual per separat que conjuntament i aquí per exemple Barcelona pot ajudar molt no? perquè ha avançat terreny i té un pes específic que pot ajudar els altres municipis a negociar amb entitats financeres i això no cal tenir un pressupost ni uns estatuts per començar-ho a fer des d'ara mateix. No? Igual que amb temes de pobresa energètica, però igual que també amb, per exemple, activitats culturals de proximitat que no requereixin de grans infraestructures i de grans equipaments i que puguin ser activitats compartides al voltant de la llera del Riu. No? O sigui que hi ha moltes actuacions quotidianes que tots nosaltres ja ens plantegem no? de fer equipaments en la zona, de fer polítiques d'impuls econòmic, plans d'ocupació, eh, doncs pues això pobresa energètica, habitatge, i es tracta de, des d'allà aquestes polítiques compartir-les i articular-les per, eh, per treure el màxim potencial de totes les nostres intervencions amb els pressupostos que ja tenim diguem en les nostres municipis. I més enllà d'això, evidentment, ja caldrà treballar a mig i llarg termini amb un pla que haurem de treballar de forma articulada i que, evidentment, també inclourà juntar esforços per requerir administracions competents a que posin els recursos necessaris. No? Vull dir que ja no estem parlant només de les nostres forces, sinó d'interpel·lar l'àrea metropolitana, a la Diputació, a la Generalitat de Catalunya, fons europeus... Vull dir que es tracta també d'ajuntar esforços a l'hora de buscar finançament conjunt. Home, el primer que s'ha d'exigir, evidentment, és que les administracions que siguin competents d'unes infraestructures siguin responsables d'aquestes infraestructures. No? Després podem discutir sobre si aquestes responsabilitats s'haurien de compartir, s'haurien de redirigir, en tot cas, el que és segur és que si ara mateix ha de fer responsable d'aquestes infraestructures, el que no és de rebut és que intenti treure's les culpes de sobre i esquitxar altres administracions. O sigui, això sí que no és acceptable. Una administració que és responsable d'una infraestructura s'ha de fer responsable al 100% de tot allò que passi en aquella infraestructura. De fet, a nivell d'ajuntament, l'Ajuntament, per exemple, o de serveis socials, eh, no teníem coneixement de si podia haver alguna situació de vulnerabilitat en aquesta estació que està tancada i abandonada, i per tant era impossible que poguéssim fer res, per tant, eh, un cop més, cridar a la col·laboració entre administracions, no? que és una obligació, i a que cada administració es faci responsable no? de, de les seves pròpies infraestructures.